consta tu que estiguin amunt de la taula? No, si s'estan negociant, si es voten els pressupostos d'una comunitat autònoma. Perdona, tu creus que el Mas-Colell sortirà amb un cartell de llums a dir estic buscant finançament per la Catalunya independent, senyors, hola, hola. Jo crec... No funciona així el món, Héctor, no funciona, i tu saps que no funciona així. No funciona així. No surt el Mas-Colell passejant-se per totes les teles demanant finançament al món. Però jo crec que això hauria... I tu saps que no funciona així, per tant no ho diguis. Però jo... No, sí. No facis populisme. Perdona, perdona. Aquí tothom pot dir el que vulgui, eh? No, no, sí que funciona així, eh? És retòric. Clar que pot dir el que vulgui, però jo li puc dir el que diu Francesc Marc. És impropi d'un professor de dret constitucional. Francesc Marc, l'estat jueu... Sortirem a dir Israel, financeu-vos. No, perdona, perdona. No, Francesc Marc. Jo el que t'estic dient, i t'ho puc dir com a professor de dret constitucional o com a ciutadà, és que l'estat jueu van aconseguir fer un estat, entre altres coses, perquè havien estructurat el que anomenaven el Fons Nacional Jueu. I això ho sabien tots els membres de la comunitat jueva. La Unió Soviètica i els Estats Units estan a favor. No comparis la situació del 48 amb això. Però a veure, amb qui ens hem de comparar? Però amb qui ens hem de comparar? Ens hem de comparar en algun dels altres 200 estats que han aconseguit la independència. Si comparis la creació de l'estat d'Israel amb això, és una cosa... Absurda, històricament, mira. I amb qui m'haig de comparar? Em puc comparar amb la independència dels Estats Units o amb la independència dels Estats Bàltics? Però no diguis coses rares. No, m'haig de comparar... No, Francesc Marc, m'haig de comparar amb els pobles que han fet la independència. I el problema principal és que no es capta la voluntat d'independència en l'estament polític actual en aquesta fase. Segons tu, que no tens tota la informació, que estàs dient constantment que no ho estan fent. També hi havia molts que deien el Mas el dia 9 de novembre transferirà la seva responsabilitat a l'Assemblea i Òmnium i ara està carallat. Un moment, un moment. Molts ho dèieu, Això és el que anava a dir, que no em deixes acabar. Doncs us ho menjareu també. Veig que tenia una conversa pendent, Francesc Álvaro. És una tertúlia o no? O hem de dir que tots estem d'acord? O només hem de discrepar amb el Joan López Alegre? Escolta, Francesc Álvaro...